Poesia per als més menuts, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, els Sardins de Vivers. Parlem amb Maria Dolors Pellicer i amb Paco Jiménez, que ens porten poemes amb llum de lluna, editat per Vicenç Romera. Maria Dolors, benvinguda. Paco, benvingut. Poemes amb llum de lluna. Presenta el poemari, este poemari infantil, Maria Dolors. De poemes amb llum de lluna és un recull de poemes, com el seu nom indica, que transiten al llarg de la nit. És un recull de haikus que s'acompanyen emmirallant-se amb un altre tipus de poemes. Estan ordenats de dos en dos, normalment, i comencen quan en les primeres foscors del capvespre i acaba amb les primeres clarors del dia següent. Us llegiré simplement el començament del primer poema, que marca justament aquell moment en què la nit sembla que vulga acostar-se. Fa així: no m'envies, mare, no m'envies a dormir, perquè encara queda dia i desperta vull seguir. L'últim haiku amb què acaba el llibre diu: mira la mare, entre llum i boirina naix un nou dia. I entremig hi ha tot un poemari que reflexa moments, reflexa temps, aspectes, matisos de la nit, com poden ser somnis, com poden ser les pors, pors infantils, i de vegades no tant, per desgràcia, la por. És un tema bastant general. Tot això acompanyat amb les il·lustracions magnífiques de Paco, que... Paco, un especialista en il·lustrar poemaris, i a més, així, parlar de poemes, amb llum de lluna, i poemes que invoquen la llum, però que també invoquen la nocturnitat i la foscor de la nit, un univers fantàstic per a tu, no? La veritat és que sí, molt, molt variat. Cada poema té un to, té una intenció, una delicadesa, un humor... Per a mi ha estat un altre plaer, perquè és el tercer llibre que m'il·lustra la Maria Dolors, com sempre, una satisfacció molt gran i un gaudir tot el temps. De fet, n'hi ha com a 40 poemes en total i els he il·lustrat tots. No he volgut deixar cap sense il·lustrar, perquè tot no hi havia. Dona llibertat, Maria Dolors, i l'editorial sí, dona llibertat. Sí, diu, este sí, este no, este... Llibertat total, clar, però jo ja sóc prou gran com un pare a saber que tinc que controlar-me a mi mateix. No puc fer coses políticament incorrectes, no? I penso en una cosa tan delicada com aquesta. Aquests llibres estan dins de la col·lecció del Picale Galacti, una col·lecció orientada als més joves, als joves lectors. Com se treballa la poesia per als joves? Tu has parlat d'un gènere molt concret, que és el haiku. Sí. Com treballes? Justament jo tenia interès en mostrar als més menuts que és un haiku, i un poc que vagin iniciant-se en llegir diversos tipus de poesia, i justament aquesta composició d'origen japonès ha tingut molt d'èxit a casa nostra des de que va entrar a principis del 20, sobretot, no? I l'han conreada, de fet, els màxims representants de la nostra poesia, i continuen avui en dia conreant-la la majoria d'autors. Encara l'escola és una forma poètica, és sí, fàcil, és una forma, li agrada, no? Jo penso que els agrada llegir tot el que la persona que siga mediadora és capaç d'emocionar, de fer-lo sentir emoció per això. I si la persona que fa de mediadora, en el cas de la poesia, la viu, li agrada, la disfruta i la sap mostrar correctament a qui té l'infant davant d'ell, el resultat és magnífic. I és la manera d'assegurar-nos que anem sembrant usadors de poesia per a un futur, no? I en este cas, els haikus penso que pagaven la pena introduir-se. I penso que val la pena que esdevinga un llibre de capçalera,
Jo sempre penso que al millor un llibre de poemes es pot llegir en no res, en mitja hora, però això no és llegir un llibre de poemes. Això és devorar-lo i no digerir-lo correctament. Aleshores, penso que seria interessant que aquest llibre estigués en la tauleta de nit, que la criatura poguera llegir quan vulga un poema, comentar-lo amb qui tinga a prop en aquell moment i anar llegint a poc, gaudint, aprenent a gaudir de la poesia i rellegint sempre que necessite dormir bé, perquè pensa que ajuda a dormir bé. Quedem-se en aquesta idea de dormir bé, d'aquesta invitació a la poesia i a la poesia nocturna. Un llibre, un poemari, un poemari anem a dir de tauleta de nit. Efectivament. Anem a dir poemes amb llum de lluna de Maria Dolors Pellicer amb il·lustracions de Paco Jiménez, editat per Bromera, dins de la col·lecció del Micalé Galàctic. I recordem, un llibre per a tindre la tauleta de nit.